Cinza. No, ja hi vaig jo. Però tu no estaves servint les taules. Sí, però he de sortir un moment i de pas els hi porto. Va, no, no. Vete. Fins ara. Adéu. A mi no em van els tios, eh? Però si em vas fer un petó. Ja deixa'm en pau. Jo no sóc gai, t'ha quedat clar?